Iniciativa, explicació de vot, té la paraula. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, en temps de crisi és positiu qüestionar-se models d'estat i d'infraestructura. Veiem com hi ha gent favorable a la independència, hi ha gent favorable a l'estat federal, altres al centralisme i altres directament a que no hi hagi estat. Veiem com hi ha gent favorable a un estat laic, hi ha altra gent favorable a un estat aconfessional i altra gent que està encara per l'estat nacional catolicista. Possiblement, tenint un fundador, exministre franquista, té sentit el seu argument. Per tant, nosaltres creiem que és molt positiu... Puc parlar? Gràcies. Per tant, nosaltres estem en contra de les diputacions perquè, com bé s'ha explicat... No ha dit res, No, és que... Però és que jo ni l'he mirat, senyor Sant, ni l'he mirat, estic mirant, no li ha dit res. No, però no li ha dit res. Continua. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres estem en contra de les diputacions. Ja vam dir que el tema de la central de compres era una bona idea, però que servia per a dotar de contingut una administració que ja no ho tenia i que, per tant, no anàvem a ser còmplices de modernitzar una administració que era immodernitzable. Per tant, nosaltres el que hem fet ha sigut mirar el pressupost de la Diputació de Castelló, que és 116.216.976 euros, i hem vist el que se podria fer en un any en el que té la Diputació. En un any se podrien fer 16 instituts grans a la nostra província. 26, perdó, gràcies, Mònica. En un pressupost de la Diputació se podrien fer 35 auditoris. En un pressupost de la Diputació se podrien fer 155 centres de salut. Per tant, no sé jo, ajudar als pobles menuts, de quina manera se podria fer millor. Després, nosaltres sí que considerem que és necessari el fet de coordinar els alcaldes, els regidors, però que això podria ser perfectament una extensió més de les competències dels regidors i no faria falta pagar a ningú per això, perquè ja estaria inclòs en el sou del regidor. I per tant ens estalviaríem molts diners, igual que els regidors, els diputats autonòmics podrien actuar com a senadors i ens estalviaríem moltíssims diners. Nosaltres, des d'Iniciativa, des del primer moment hem apostat que creiem que les diputacions eren el moment de llevar-les i per això anem a votar que sí, perquè creiem que representa un model que històricament i malauradament no cal anar a passar segles, representa un caciquisme rural en el qual cal acabar. Moltes gràcies.